Hola. Benvinguts. Anem a començar el Consell de Barri del dia d'avui. Tots heu rebut a l'entrar l'ordre del dia i a l'acte. Igual com els de components de la Comissió de Seguiment en el seu dia van rebre còpia de l'acte anterior. Per tant, passo la paraula al senyor Albert de Ocelles. Sí, només una cosa per explicar una cosa de l'acte, de la professió de l'acte anterior, que veureu que les actes que heu trobat a la taula a l'entrar, està tota l'acte de la sessió anterior, i a més darrere hi ha quatre annexos, que són els quatre resums dels equips de treball de la comissió de seguiment del Consell de Barri, de diferents equips de treball que treballen en diferents temes, i hem volgut ajuntar perquè tot el Consell de Barri, tots els veïns i veïnes que s'hi vulguin ajustar, tinguin constància de la feina, que és molta, que estan fent aquests equips de treball. Només era per explicació. Bé, doncs, per començar, donem per aprovada a l'acte, o hi ha alguna a l'acte, Sí, sí, l'acte del dia 23 de novembre. Sí. Ja voldria fer... Alguna esmena? Sí, sí. No, un encís, només. Digui. Un encís. Jo li trec de l'ordenador. El que sí demanaria aquí, a la Guanya, que quan surt l'ordre del dia a l'ordenador, posessin també com fan els consells, el que s'ha dit el dia 23 i a casa ens ho podem mirar amb més tranquil·litat. Poder-ho treure de l'ordenador. Jo he tret l'ordre del dia de l'ordenador, com que demà hi ha un consell plenari. Ja posen el que demà parlaran els consellers. Jo sí que pot ser, i també aquest acte que hem agafat ara, si es pot acoplar quan surt l'ordre del dia, perquè fins a la casa tranquil·lament i algunes nenes posades. Això és un comentari que faig jo. I el segon, aquí posa retorn de la sessió anterior del Consell de Barri. Amb aquest número 2 està el del 37, per exemple. Està tot el de l'acte. La continuació del 37 i el de la música. Bueno, el soroll. Tot està. Amb aquella la cosa del dia anterior del Consell de Barri. Sí, senyora. Ja esperem d'entrar. Molt bé, gràcies. Llavors, ara en parlarem de tot aquest tema, però donem per aprovada de moment a l'acte amb les modificacions que puguin sortir després quan es faci el retorn. Donem per aprovada. Llavors passarem al punt següent, el retorn de la sessió anterior a càrrec de la regidora Laura Pérez. Moltes gràcies, molt bona tarda a tothom. Intentaré també, per això justament, perquè tinc constància a les actes, de fer oralment un retorn dels diferents punts que es van tractar, i com sabeu sempre tenim la part de prems i preguntes on es poden aprofundir molt més en algunes de les qüestions, perquè com veureu, a l'últim Consell de Barri van sortir moltíssims temes molt diferents, i per tant ara comentem els que ja s'han arreglat, però també dels que ens queden pendents seguir parlant. S'escolta un soroll de fons? Escolteu bé, oi? M'ho agafo així. Per exemple, un dels temes que va sortir, el senyor Carles Rodríguez ens proposava sobre un tema que no és gens fàcil i que és delicat, que és sobre les dades dels membres del Consell Ciutadà, de com podem nosaltres compartir aquesta informació i aquestes dades. Vam fer la consulta a serveis jurídics, ell ens deia, primer ens instava a que la sol·licitud es fes per escrit, per tant, amb una petició per escrit, nosaltres hauríem de demanar l'autorització per facilitar les dades de cada membre. Per tant, nosaltres podem fer la gestió a través d'una petició, però sí és cert que li haurem de consultar
a cadascun dels membres si vol que les seves dades siguin compartides. I per tant, ens deia que els serveis jurídics que el procés havia de ser necessàriament aquest per la llei de protecció de dades. Per tant, a vegades no és tan senzill com compartir les dades, sinó que s'ha de demanar aquest permís previ, però en principi tampoc n'hi ha cap problema en què nosaltres gestionem aquesta demanda. Un dels temes que també va sortir reiteradament i era normal era la preocupació que n'hi havia amb la nova xarxa d'autobús. Jo aquell dia ja explicava i vam entrar més en detall de quines són les millores que es proposen d'aquesta última fase. En realitat la nova xarxa d'autobús ja porta diversos mandats treballant-se i ara ens queda l'última fase, que és la cinquena, però és cert que és una cinquena que té moltes implicacions a diferents barris de la ciutat i per tant aquí n'hi havia la preocupació específica del bus 37 que ens afectava aquí i que també hem pogut doncs, parlar en els barris de la Marina. Aquí us volíem presentar, jo crec que després si voleu podem fer un incís sobre el recorregut actual, no sé si teniu bona visibilitat, del que està cobrint el 37 i el que hem aconseguit també després de seure a treballar amb l'àrea de mobilitat és tenir la mateixa cobertura del 37 d'arribar fins al Manso i arribar fins al Clínic, que jo crec que eren de les preocupacions principals i per tant el 37 a 7 ha estat de fàcil resolució, dic fàcil molt entre cometes, comparant per exemple amb el 91 que afecta més al barri veí, no? A la Bordeta, perquè havíem identificat molt clarament que el que volíem és donar la mateixa cobertura a Font de la Gualla, donar la mateixa cobertura que naixia del passeig de la Zona Franca i poder arribar a partir del 109 i de l'H16 amb el mateix recorregut al Camp Manso i a l'Hospital Clínic. I per tant, no perdem aquest servei, continua aquest servei i si voleu després fem un moment específic perquè hem portat la proposta, però és cert que les persones que esteu allà assegudes probablement no veieu el mapa. Aquí tenim l'H16 dibuixat en blau i per tant la part que ens pertoca com a barri, el Xavi vol... No, perquè si voleu ho expliquem ara. Vinga, ho expliquem ara i ho deixem aclarir. Bueno, bàsicament la proposta és el que comentava la regidora, no? Que estiguéssim passant per Gran Via, però òbviament per la passeig de Zona Franca, anant cap a Gran Via, teníem el 37 que ens portava cap a Manso, que cau per aquí, i pujava després cap a l'Hospital Clínic, perdó, no, per aquí no, sinó que és per aquí. Manso, l'Hospital Clínic aquí dalt. Manso 37. Sí. Tenim Manso aquí baix i Hospital Clínic aquí dalt, no? Jo ara exactament no sabria, però era el recorregut que feia el 37. Pujava des de correr fins a Cap Manso i llavors pujava a l'Hospital Clínic. Amb la nova xarxa de bus, aquesta línia no es podia mantindre perquè aquests recorreguts que feia cap amunt el fan d'altres busos, perquè els busos de la xarxa octogonal, penseu que sempre tindrem un mapa mental que ens portaran en horitzontal i en vertical i en aquestes dos, diguéssim, ens podem moure per tota la ciutat. Llavors el que hem fet és que el 109 que ja existia i que acabava a Sants Estació, el que hem fet és ampliar el recorregut fins a l'Hospital Clínic. Per tant, només agafant un bus a la Gran Via podrem anar directament, el 109 ens portarà directament a l'Hospital Clínic sense fer cap canvi. I l'H16, que ja feia un recorregut similar, l'únic que hem fet és pujar-li dues travessies cap a aproximar-lo, bueno, perdó, baixant dues travessies per aproximar-lo a Manso, i per tant l'H16 també ens durà directament des de Gran Via fins a una cantonada de Manso, no, millor dit, a la mateixa cantonada de Manso quan tornarem i a dues cantonades quan anirem, val? I aquesta és la solució que us volíem presentar, que hem presentat en el seu moment també a la Marina i que esperem que compleix els objectius dels 37 que en tot moment preservar un bus que anés directament als serveis sanitaris tant de Manso com d'Hospital Clínic. I es va presentar allà la comissió de seguiment de l'Hospital. Bé, comissió de seguiment, també s'han fet xerrades a Cotxeres de Sants, a la Marina, s'han fet diverses, però és cert que és un tema que, com havia sortit al Consell de Barri, avui volíem exposar i per resoldre si existeixen encara dubtes, perquè és cert que tot i que s'han fet
a fulls informatius i s'ha anat a diferents espais, encara hi ha qui ens pregunta què passarà amb el 37 i jo crec que és una pregunta molt lícita perquè el tema de mobilitat és un tema que ens afecta moltíssim i més en barris on, on tenim ja problemes de mobilitat i no tenim una gran xarxa de serveis. Un altre tema que sortia en el Consell de Barri i que ha sortit a diferents consells de barri és l'accés de velocitat a la zona del Caixa Fòrum. Aquí va sortir una proposta que hem portat a l'equip tècnic amb Guàrdia Urbana i a les taules que tenim en temes de mobilitat i seguretat. Ells ens expliquen sobre els criteris per posar radars. Ens diuen que la instal·lació de radars necessita de rectes més llargues. Aquí ens trobem en un moment on hi ha una curva i que per tant aquesta no és la solució i el que ens insten és estudiar conjuntament propostes de senyalització vertical i horitzontal o de veure alguna mesura més de tipus estàtic, alguna senyalització o alguna manera de reduir la velocitat a través d'elements a la via. Però en tot cas, a la primera taula on s'ha comentat aquest tema, al radar ens deien que no era viable. En tot cas, agafen la proposta i la necessitat d'estudiar que n'hi ha un excés de velocitat en aquesta zona i que s'entén com a perillosa per veïns i veïnes, d'estudiar-ho i de retornar-nos propostes, tot i que, com deia, el radar no és una de les que comentàvem. Va sortir el tema del semàfor, que de fet ja portava dies i ha estat una gestió complexa, on al final el semàfor aquell que portava tants dies sense funcionar també davant del Caixa Fòrum, al final ho van tomar des de gerència municipal, perquè és cert que certes relacions amb empreses, quan no és només un tema que pot arreglar l'Ajuntament, doncs són complexes i per tant ha trigat més del que ens hagués agradat, però en tot cas ja està funcionant i esperem que per les següents, doncs aquesta, si alguna vegada es donés una errada d'aquest tipus o un fallo d'aquest tipus, anem més ràpid ja tenint el canal directe des de la gerència municipal. Sortia Can Cervera el tema de les rates i la brutícia, el tema de la neteja i les implicacions que tenia, finalment es va fer una gestió directament des de regidoria amb l'Agència de Salut Pública per fer una intervenció amb el tema de rates, que ja s'ha fet. Torna a ser un altre tema de complicar la solució, de qui li toca, de qui no toca. Al final vam assumir com a districte perquè pensàvem que era urgent i perquè quan es detecten coses com aquesta s'ha d'actuar en els dos dies següents i per tant aquí també agrair la insistència i la detecció que n'hi ha des del mateix veïnat, perquè ja sigui Agència de Salut Pública, nosaltres o qui sigui, aquests temes és molt millor abordar-los en el primer moment on es detecta, perquè si no deriven altres problemes més grans i per tant aquesta actuació ja es va fer. També s'ha demanat a BCM el tema del cartell informatiu sobre els esdeveniments de muntanya. Aquí estem pendents de l'auditoria de paisatge urbà sobre elements i per tant nosaltres ja hem posat aquesta demanda, l'hem interposat a BCM, que és diguem-ne l'empresa que s'encarrega, municipal que s'encarrega d'aquest tema, ens diu que ha de passar això de l'auditoria del paisatge urbà i que llavors faran el vistiplau i amb el districte doncs, ens encarregarem d'aconseguir aquest cartell informatiu que ens ajudarà a saber què passarà el proper cap de setmana, quins talls es faran a la circulació, quin tipus d'esdeveniments ens esperen al voltant de la muntanya i com ens afecten com a barri. Hi havia una demanda específica de que s'aixequi la tanca de fusta del parc de Font Florida per evitar que saltin gossos. Aquí tornem a fer com a districte la consulta a Parcs i Jardins. Ens esperàvem la resposta, són tanques que tenen i compleixen una normativa i un estàndard de ciutat i per tant és difícil que ens concedeixin que s'aixequi la tanca, però s'ha inclòs aquesta zona dins de les zones d'intervencions dels agents cívics. Justament ha sortit un projecte en temes medioambientals i de sensibilització i per tant augmentem la presència d'aquests agents doncs que aniran més fent aquesta feina i aquesta tasca de sensibilització, que moltes vegades doncs, no té la immediatesa que tenen les propostes, per exemple, que ens feia el veí, però bueno, de moment Parcs i Jardins almenys ja està al càrrec i ja coneix que aquí ens trobem amb una dificultat i augmentarà les persones que estaran fent la vigilància i la sensibilització. Va sortir una vegada més el tema del soroll del poble espanyol, començarà a fer bon temps,
ens tornarem a trobar. Sabeu que, vaja, des de que tinc coneixement i que soc regidora del districte, ens hem posat molt durs amb l'empresa que està portant el tema del poble espanyol. Fins i tot, bueno, n'hi ha hagut diferents reunions on la regidoria deia molt clarament que aquí nosaltres prioritzem el descans dels veïns a les seves activitats. Ja sabeu totes les implicacions que té, però és cert que almenys el que veiem és una implicació també per part dels actors del poble espanyol a treballar amb nosaltres, a escoltar els veïns i a fer-se corresponsable. I per tant, a la comissió de seguiment van fer aquesta presentació dels estudis del SOO i de quines mesures entomaran, i el districte, jo crec que amb el veïnat, que sou els que millor coneixeu aquestes problemàtiques, puguem donar seguiment a si estan funcionant o no estan funcionant les mesures que ens proposen des dels especialistes que tenen contractats des del poble espanyol per reduir l'impacte del soroll al barri. Sobre actes de muntanya també sorgia, jo crec que de la comissió de seguiment també va sortir una proposta que crec que és molt positiva, de crear una comissió de treball específica per fer un esborrany, per anar treballant un protocol dels actes que s'han de celebrar a la muntanya. I per tant, jo crec que és la millor manera, perquè moltes vegades és cert que nosaltres ens trobem amb un conjunt d'esdeveniments de ciutat i moltes vegades això que se'n vagi a Montjuïc, i em trobo jo dient no, a Montjuïc ja estem saturades. Llavors jo crec que és bo tenir una comissió de treball que posa el tema també sobre la taula, que diu, doncs hem de trobar unes limitacions, uns protocols i una manera d'encabir el que poden ser activitats a l'espai públic, però també amb les afectacions que això té al veïnat. L'Albert ens explicarà, perquè justament ahir es va fer la reunió amb la plataforma Salvem el Turó i amb altres membres d'associacions de veïns. És cert, i això ja s'ha presentat a l'anterior plenari, que s'havien fet una sèrie de millores que sortien dels compromisos que vam agafar amb els veïns, amb la plataforma específicament. Jo crec que és positiu aquesta primera fase, però és cert que n'hi ha demandes molt més de profunditat, que és la revisió del planejament que està afectant alguns habitatges, i per tant aquí anem treballant amb ecologia urbana, es van fent algunes reunions, i per tant ahir va haver-hi aquesta reunió d'aquest grup de treball, comissió, o, vaja, veïns i veïnes afectades, i potser l'Albert, que hi era, pot ampliar la info. Acabo tot, no? Sí, si després surt, per informar, bàsicament. Sobre el conveni de la gestió cívica del centre cívic, també van haver-hi algunes qüestions. Aquest ja ha estat signat. La valoració tècnica és que ha anat millor que anys anteriors, i per tant bueno, s'ha ingressat l'aportació a la gestió, i en principi el que ens diuen és que anem millorant també, no?, any rere any, i per tant el veí i la veïna que ho comentava. La senyora Àngels es queixava també de la zona de molèsties i de perill al carrer Mèxic i a Sant Fructuós. Això anava molt enfocat a la intervenció específica amb un local d'oci, amb una discoteca, si no estic malament té el permís com a discoteca, Instinto, a l'edifici Serraïma. Aquí hem fet diferents actes d'inspecció, perquè és cert que quan comences amb una no sempre funciona. Hi ha hagut 3 inspeccions consecutives, la darrera per ocupació de la via pública. Jo crec que també l'alerta de l'Ajuntament conjuntament amb vosaltres ha fet, doncs, que ara mateix almenys a l'Ajuntament, no al districte, no ens costin més molèsties, però això és una cosa que ens agrada també validar amb vosaltres, perquè a vegades després de les inspeccions passa un període i ens tornem a trobar en una situació no volguda, i per tant avui comentar-ho perquè pensem que hem de donar seguiment a aquestes queixes. Bueno, van sortir temes més estructurals. La Maria Àngels ens deia que mancaven zones de joc infantil, per tant nosaltres més equipament, perquè vam parlar també de la zona d'aquí, de la zona infantil, que ara també comentaré, però la Maria Àngels en particular. I dic que hem fet algunes visites buscant possibles equipaments. Encara no tenim cap bona notícia o cap proposta concreta, però personalment hem anat a visitar alguns espais que són susceptibles o de passar a ser municipals o de tenir lloguers que puguem sostenir, específicament pensant en un equipament infantil, i per tant ara mateix ja estem valorant les possibilitats i espero aviat poder donar alguna notícia. També el Carles Rodríguez ens comentava sobre la reposició dels 3 bancs de la placeta Mies van der Rohe,
que òbviament vam anar a visitar i era cert, i vam reposar-ho i pintar tot el que n'hi havia. Espero que avui no tinguem doncs actes de vandalisme que ens portin a la mateixa situació. En tot cas, això sí que es va entomar. La Norma es preguntava sobre el tema de la licitació de la pèrgola, que és un tema que també ha anat sortint. Les últimes notícies ens diuen que es licita des de passatge urbà el segon trimestre, per tant, parlem d'abril, ja s'apropa la data, i aquest tema, com és un tema que ja passa a ser de l'Ajuntament, a pagar-se amb diners públics, aquest és un tema que podem entomar, i ens deien doncs, a partir de l'abril, esperem que el proper Consell de Barri puguem dir que això ja està més encarat. Temes de neteja van sortir, brutícia per excrement de gossos. S'ha fet un increment en temes de neteja. Alguns barris ens diuen que ho han notat, altres ens diuen que està més brut que mai. La veritat que aquí les percepcions també varien, però és cert que s'ha incrementat i que s'està fent un esforç amb campanyes específiques, amb agents cívics, amb un programa específic de sensibilització, de neteja als carrers, de recollida de residus als comerços, i per tant estem intentant incrementar, tot i que encara no tenim el nou plec de contractacions, amb el que tenim estem fent un sobreesforç. El Paco Gómez ens comentava sobre Indíbil. Com avui tenim un punt específic, aquí només faig esment per intentar ser exhaustiva amb les respostes tal com ens heu demanat. A la comissió de seguiment ja es va tractar aquest tema, avui es mostrarà, després caldrà licitar les obres quan estiguem d'acord i quan ho veiem doncs, clar, i per tant ara ho parlem més. Bueno, hi havia una demanda també de prohibir estacionar la caseta davant del Poble Espanyol, que és un espai de la Guàrdia Urbana. Això òbviament també es va traspassar al departament corresponent. De moment aquí no puc dir que s'ha solucionat, perquè les últimes comprovacions encara n'hi havia motos estacionades, i per tant també ens deien des dels departaments hem de buscar un lloc per donar oportunitat a les motos o a les bicicletes a aparcar, i ara mateix estem treballant en aquesta línia per després també posar-nos més durs amb aquests aparcaments en un lloc que no s'hauria d'estacionar. Sobre el botellón a la zona, m'han dit que sigui exhaustiva, espero que no estiguis mirant el rellotge per mi. El botellón a la zona de la Dàlia, aquí s'ha fet diverses intervencions. Aquí passa molt que fas la intervenció, el següent cap de setmana no ens ho trobem i els 15 dies després doncs, torna a passar, i per tant programem seguir amb aquestes intervencions. N'hi ha hagut 11 denúncies, comparteixo amb vosaltres perquè també aquí pregunteu específicament quantes denúncies, n'hi ha hagut 11 per consum d'alcohol, 4 actes també per consum de drogues, s'han decomissat desenes de llaunes, i insistirem en els operatius que ja s'ha començat a treballar, perquè com veieu doncs, les intervencions tenen resultats a través de multes, de sancions i de control també de què està passant a l'espai públic amb el consum de drogues i el consum d'alcohol, que a l'espai públic, com sabeu, no es pot consumir. Sobre tapiar la caseta de Sant Jordi, aquí sí que s'ha fet una part, s'ha pogut tapiar una part de la caseta de Sant Jordi, però quedaven els comptadors d'aigua, i llavors estem esperant a que la companyia tregui els comptadors d'aigua per poder tapiar la resta de la caseta, que com deia, doncs, n'hi ha hagut una part, s'ha pogut tapiar una part. N'hi havia la preocupació de l'esplai Turons. L'esplai Turons, com sabeu, ens demanava el compromís d'ajudar-los a buscar un espai quan hagin de deixar el local. De moment s'han arranjat els temes de l'electricitat, que ja vam anunciar-ho també a l'anterior Consell de Barris. Els temes d'humitat, que també es denunciaven, són de més difícil solució, però en tot cas el compromís del districte d'ajudar, com fem amb altres entitats, quan hi ha problemes i tan important com aquesta, on falten espais per donar el suport necessari. Algun tema més estructural que no abordo, com el tema de les autoescoles, que ens arriba constantment, que és un tema on s'haurà de fer tota una estratègia de parlar amb les autoescoles, de veure racionalitzar els espais i veure on encabir-ho, però aquest realment és un tema de difícil solució. Ens comentava allò de la reconversió, ja vaig acabant, del microespai de la zona de jocs infantils. El que estem veient són les màquines que allà no s'utilitzen i que ens dèieu, és que això no ens està funcionant aquí i el públic objectiu no és.
Per tant, hem parlat amb Parcs i Jardins perquè aquestes màquines les reutilitzin en un altre espai de la ciutat on pensin que pot tenir un millor ús, perquè en realitat estan bé. I aquí el que hem demanat és que ens adecuïn l'espai, doncs, per fer un espai d'infants. I ja estic. Perdoneu, però com havíem quedat una mica i intentat fer el repàs, sempre se m'escapa alguna cosa, ara m'ho recordeu, però hem intentat fer-ho una miqueta més exhaustiu. Si us sembla, entrem amb el punt de Salvem el turó, que es complementa, i jo ja estaria. Sí, tinc tot el temps, eh? Albert? Sí, faltava el punt aquest de la plataforma Salvem el turó que comentava la regidora. No sé si segur que molts ho sabeu, però potser altres no. El diumenge passat la mateixa plataforma Salvem el turó va fer una assemblea on està l'Esplai d'Olots, va haver-hi bastants veïns i veïnes, i ahir vam fer la segona reunió de la taula de districte Salvem el turó per parlar del tema, amb algunes errades i alguns retards importants per part nostra, per part del districte. Evidentment la plataforma sobre el turó ens va tocar el crustó com tocava, amb tota la raó del món, perquè havien quedat amb ells que faríem una reunió cada dos mesos, i aquesta segona reunió que es va fer ahir va ser 5 mesos després de la primera. I va ser 5 mesos després, no per temes de la plataforma sobre el turó, sinó per temes nostres del districte de Agenda. Tot té una explicació i tot té un per què, però al final vam quedar amb una cosa que no ha sigut, i ahir vam demanar disculpes a la Salvem el turó i volíem que ho sapiguéssiu avui al Consell de l'Àrea. Entenc que la plataforma ahir ho va entendre, les raons que li vam explicar. Les raons són, bàsicament, és un tema d'agenda, perquè la voluntat política, i ells ho saben, de fer tot el que sigui per solucionar el tema hi és, però tenim un problema greu d'agenda, i aquí no només entre el districte, sinó que també la regidoria d'Ecologia Urbana de l'Ajuntament, per que us feu una idea de lo desbordada que va aquesta regidoria, només us donaré una dada. El mandat passat, aquesta regidoria tenia 23 planejaments sobre la taula a treballar, i a data d'avui, que estem encara no a mig mandat d'aquesta legislatura, en té 96. Per això aquest retras. Ahir vam fer aquesta reunió amb Salvem el turó, vam arribar a alguns acords, vam arribar a l'acord que a partir de les reunions serien trimestrals, no bimensuals com havien estat anteriorment, però tampoc cada 5 mesos com ha sigut ara, sinó trimestrals, i que a més les calendaritzaríem d'ara fins a final d'any del 2017. La setmana que ve nosaltres des del districte passarem una proposta de calendari per a aquestes reunions de Salvem el turó. També vam acordar que a 31 de desembre del 2017, i això vam arribar al compromís nosaltres com a districte, però també el representant que hi havia d'Ecologia Urbana a la reunió, que a finals d'any tindrem un diagnòstic de tota la situació, perquè sabeu que el tema del turó és un tema molt complex, que no només, i per trobar-hi una solució adient, no només afectarà el turó en si mateix, sinó s'ha de fer una vista d'ocell més ampla, i això requereix una feina i uns estudis previs, que nosaltres ens comprometem a tenir a finals d'aquest any, per llavors començar a treballar i decidir, de totes les opcions que es plantegin, quina és la més adient, quina que els veïns i veïnes prefereixen, tot i que ja sabem, per activa i per passiva, que la voluntat dels veïns i veïnes és la desafectació del PERI. I per acabar, dir-vos que també sabeu que a part de la modificació del PERI hi havia un tema d'unes millores proposades per la plataforma Salvem el turó ja fa temps, d'uns 22 punts, que a data d'avui, aquests 22 punts, 11 ja s'han realitzat, 4 estan en curs, i 2 estan pendents. Els altres 5 ja vam dir des del principi que no ens comprometíem a fer-los i que no els podíem fer o perquè no depenien de nosaltres o perquè no teníem capacitat pressupostària ara mateix per fer-ho o perquè primer s'havia de desafectar el PERI o no, però era una feina prèvia. Però els altres, repeteixo, 11 ja estan fets i 4 estan en curs i 2 estan pendents, que com ens vam comprometre estarien al primer trimestre del 2017, entenem que a l'abril abans de Setmana Santa estaran tots fets com un fet. Explico una mica més del sol del poble espanyol, que a l'última reunió d'Arquitecció del Seguiment van adoptar tota una sèrie de possibilitats, perquè això és interessant, que sobretot que es vegi la implicació d'aquesta gent que se m'ha explicat a l'entrada, això. Sí.
el Carles, que és l'apuntador del Consell i de la Comissió, a l'última, encara no s'explico de moment, ni consoletes ni apunts, si m'equivoco, com que aquí hi ha molta gent de la comissió, doncs m'ho diré. A l'última comissió de seguiment, que no me'n recordo quin dia va ser, però potser fa un mes, o no, així, van venir els representants del poble espanyol, que ja havien vingut a una altra comissió, i ens van venir a explicar les mesures que prendran aquest any, a partir d'ara, per reduir les molèsties de so, que no cal que us expliqui, que pateix el barri i que patiu vosaltres. La veritat és que les mesures que van explicar i que van presentar semblen molt contundents, uns plafons, ara no recordo, jo dic que parlo de memòria, no me'n recordo del gruix, però són lones, però unes lones molt gruixudes, com us podeu imaginar, immovibles, perquè així es prenen més les ones del so, i la veritat és que tècnicament no soc capaç d'explicar-vos els detalls, però la veritat és que semblen unes mesures molt importants i sobretot el que demostren aquestes mesures és que hem aconseguit involucrar i que la voluntat del poble espanyol sigui treballar amb els veïns i veïnes del barri, integrar-se al barri i treballar perquè aquestes molèsties que existeixen i que són molt conscients que existeixen es minimitzin el màxim possible. Ens van presentar aquest pla i ja vam quedar amb ells mateixos que quan el posin en marxa, evidentment en farem una valoració i veurem si funciona com ells ens han assegurat i han promès o si cal millorar-lo, adaptar-lo, etc. Quan comencin ells la temporada de concerts, etc., que és després de Setmana Santa. Ho dic perquè ara també hi ha soroll, i actualment continua a venir soroll. No, ara no estan posats, encara no estan posats, això. Ja, però continua a venir concerts, continua a venir col·lèsties. I faran quan comenci la seva temporada d'alta d'activitats, que és després de Setmana Santa. Bé, seguint amb l'ordre del dia, ara Albert, sobre el teu. Reprogramació del carrer Indíbil i el tram de Sant Fructuós. Sí, això també ho ha esmentat la regidora, quan parlava del retorn de l'exposició que hem sortit a l'últim consell de barri, i és el que explicava la regidora, no? A l'anterior comissió de seguiment, vam presentar aquest projecte de remodelació del carrer Indíbil i del carrer Sant Fructuós. Ara teniu aquí un power. No cal que us expliqui quin és el carrer Indíbil i quin és el carrer Sant Fructuós. Això és informació general. Més endavant trobareu també informació general del barri i del barri dels carrers i algunes fotos que s'han posat aquí a la presentació, però que si algú coneix aquests carrers sou vosaltres. No cal, però sí, potser sí, parar-nos un moment aquí a la informació general i objectius. Què es pretén amb aquesta remodelació dels carrers? Es pretén una actuació integral per millorar l'espai de circulació dels vianants, l'enllumenat públic, l'accessibilitat de tota la zona i la dotació de mobiliari. Per això es farà un estudi dels encreuaments, especialment amb Gran Via. I la idea és soterrament de línies aèries, la introducció de RAT, carres, que ara no n'hi ha, i implantació d'adequació de les xarxes de serveis urbanístics existents. Evidentment, el disseny es fa amb criteris sostenibles, d'estalvi energètic i minimització de la contaminació lumínica i materials de baix impacte ambiental i facilitat en el manteniment i reposició. Si passem i entrem primer al carrer Indíbil, la proposta que es va fer, que ho sembli, però que sapigueu també que a la comissió de seguiment li va agradar la proposta, és l'adequació de l'encreuament en Gran Via i Trajà, fer encreuaments accessibles, ampliant les voreres i introduint, ara no sé si es veu molt bé, això que són com liles, no ho veig lila, però són daltònic, no en tot cas, són arbres. Soterrament de les línies aèries, adequació de les xarxes de serveis, el nou enllumenat i dotació de mobiliari. Aquí veieu una a la següent, es veu més detallat. La secció del carrer actual té unes voreres de 1,95 m i la calçada és de 8 m i la idea seria que la vorera fes 3,15 i 5,50 de calçada. La següent, això és molt important, això són exemples.
això que esteu veient ara, no vol dir que es posin aquests fanals, bueno, la paperera sí, perquè és la paperera de Barcelona, que hi ha de la ciutat, però no vol dir que es posin aquest tipus de fanals, ni aquest tipus d'arbre, ni aquest tipus de carrer. Això són alguns exemples de mobiliari urbà que podrien anar-hi. Hem posat les fotos del mobiliari urbà estàndard, que normalment es posa, però, per exemple, a la comissió de seguiment va sortir un tema important de que estigués molt en compte l'alçada dels fanals, perquè si es posa més amunt dels arbres hi ha menys llum, etc. Per això, aquests fanals, si veieu, que tenen una llum més alta i una més baixa que va a la vorera. I aquí uns renders, una projecció de com quedaria el carrer Indíbil per que va direcció a Gandia. La veritat és que el canvi és notori. A la comissió de seguiment li va agradar la proposta al conseller de barri. I acabo amb el carrer de Sant Fructuós, també informació general, ja sabeu quin és el carrer, el que creua, podríem dir, és el carrer principal del barri, m'atreviria a dir. I aquí també hi ha la part superior i la part inferior, tots la coneixeu per el mur aquest, que tots coneixem, amb un carrer i un cordó d'aparcament a la superior i un carrer i cordó d'aparcament a l'inferior. Ara mateix no hi ha arbres, a l'enllumenat està la façana mitjana i vorera i existeixen línies de servei aèries. Aquí algunes fotos, les coneixeu, les fotos són més pels tècnics que vosaltres, però ho coneixeu de sobres. I aquí és l'objectiu o el que es pretén. El que es pretén és l'actuació integral de l'espai de circulació dels vianants, l'enllumenat públic, l'accessibilitat de tota la zona, la dotació del mobiliari, soterrament de línies aèries, la introducció d'arbres, implantació i adequació de les xarxes de serveis urbanístics existents i, evidentment, disseny amb criteris sostenibles. I aquí, a la següent, tenen estudi d'alternatives. Això que se m'agradaria, a mi m'agrada destacar-ho, perquè jo que fa anys que soc conseller de districte, és la primera vegada que ho veig, i jo crec que m'agradaria que ho valoréssiu. És la primera vegada que es presenten dues possibilitats perquè els veïns i veïnes triïn. Jo crec que és de veí. Normalment es presenta un projecte i es demana si agrada o no. En aquest cas, en presentem dues possibilitats. Ja us avanço que la comissió de seguiment, de forma unànime, es va posicionar per una d'aquestes possibilitats que en jugo un braç, que és la mateixa que us va acabar a vosaltres. El primer... això, com a ràpid. Espera, espera. Bueno, anés a l'opció. No, l'opció A, aquesta que hi ha aquí, doncs seria secció de carrer actual 1.40-2.75 de vorera i 5.6 de calçada, i la projectada seria 2.25 de vorera i 5.30 de calçada, i els arbres van a dalt. I a la secció B hi ha arbres en els dos, a dalt i a baix, però a baix es perd un carril, és a dir, que no es perd un carril, sinó que és el parcament. Bueno, no vull... No vull que, com es diu això, influir en res, però que sapigueu que la comissió de seguiment es va mostrar molt unànim per l'opció B. Perquè es valorava que es guanyava molta més qualitat de vida amb arbres i fer més agradable el carrer, tant de la part de dalt com de la part de baix. També va sortir, això no surt aquí, però va sortir els materials, com els processos d'abans, i el render de com quedaria l'opció A. Veieu que el render, els arbres estan a dalt, i l'opció B, hi ha arbres a dalt i a baix i es converteix en un únic carril la part de baix. Això no surt aquí, però va ser una proposta de la comissió de seguiment que els tècnics que van presentar el projecte van entomar de molt bon grat i van trobar molt bona,
és que s'aprofités perquè el mur es fes o vegetal, un mur vegetal, o un mur d'aquests d'absorció de, com es diu tècnicament, disculpeu, d'absorció del soroll, i etc. etc. I els tècnics ho van valorar molt positivament, s'ho van apuntar i van dir que farien alguna proposta d'aquest tipus. Ja. Però en tot cas, no sé, ja sé que us pot semblar una tonteria, però a mi em fa especial il·lusió poder presentar un projecte en el que hi ha les opcions i els veïns i veïnes poden decidir. I la cosa dir que a mi també m'agrada molt més la vella. Però bueno, els que viviu al Font de la Bolla sou vosaltres. Molt bé, perdó, una cosa. Ahir és d'agrair al districte. El districte va presentar quan va presentar això, va dir que era un avantprojecte, que és d'agrair, que quan hi hagués el definitiu amb les observacions que es van fer, es tornaria a fer una presentació a la comissió de seguiment, i dir fer aquest aclariment que vol entendre. Sí, home, evidentment això és un avantprojecte, per això l'estem presentant aquí amb les dues opcions. Si no, ja l'estaríem presentant només una, el projecte que fos. Això és un avantprojecte que ara hem de decidir quin és, sí. Volem, quina ens agrada més, a l'A o al B, i a partir de llavors farem el projecte i seguirà el curs normal de qualsevol projecte que passarà per la comissió de seguiment, es faran les al·legacions que es considerin oportunes, a veure si podem incidir en quin banc volem, en quin paraula ens agrada més i trobem més adient. Ara estem a les passaroles d'això, però volíem fer-ho participar al Consell de Barri, igual que vam fer a la comissió de seguiment. Ha quedat clar el tram? Des de Santa Dorotea fins a Indiviu. Bueno, era el primer plànol que hi ha. Aquí es veu que és Indiviu, que també és la primera reforma que hem dit, fins Sant Fructuós fins a Santa Dorotea. Sí, aquest tram de Sant Fructuós Santa Dorotea, que és estret, que rellisca la gent, els que hi heu passat, suposo que us hi heu trobat, quan vostès aquest tram de Santa Dorotea fins a Sant Llibre. No? Sí, sí. A veure, anem a veure. És sobre el tema aquest? No. Llavors anem a seguir amb l'ordre del dia i quan acabem passarem a premsa i preguntes. Didi, a veure. Una pregunta. Tot aquest procés al final acabarà amb una consulta al barri o com serà? O només decidirà la comissió? Perdó, li pregunten si acabarà amb una consulta al barri o sols ho farà el comissió de seguiment? Consultes, no ja sabem que estan molt de moda els referèndums, però consultes no farem. Ja us estem plantejant ja una cosa que us pot semblar una tonteria, però jo no havia vist mai que es presentés un projecte amb dues opcions. Vull dir, consulta, no, que jo sàpiga, no està previst. Sí, bàsicament, quan et trobes davant d'un projecte per una plaça, tens moltíssimes possibilitats. I ara, per exemple, Joan Baragri, unes altres que hem estat treballant, o els Jardins de la Mediterrània que vindran, però és cert que en carrers tampoc tenim un marge tan gran com el que puguem tenir en una plaça sobre els usos i de més. Tenim un model urbà, tenim una sèrie de limitacions, tot i així s'ha volgut doncs, comentar el tema més de verd, d'incloure verd, perquè afecta aparcament, però un carrer no dona per gaires processos participatius. Jo crec que podeu comentar a la comissió de seguiment, portar-ho aquí, consultar-ho, però realment a nivell tècnic ja ens ho diuen, és que un carrer n'hi ha poc a opinar i n'hi ha un marge molt més petit que si fos el cas d'uns jardins, d'un parc o d'una plaça. En el cas dels carrers tenim un marge, no dona per fer grans processos, però sí a tenir un procés d'informació vàlid on n'hi hagin els diferents espais on es pugui doncs, fer les aportacions en temes de detall, però més enllà d'això, els carrers, els que es diu, fins i tot
a mi ja m'ho presenta quan està fet, vull dir, no formem part del procés perquè n'hi ha molt poques opcions i poc a on rascar, no? Com es diu col·loquialment. Sí. La pregunta i ja està. Sí. D'aquest tema? Sí, només és una pregunta. En aquesta opció B, quantes places d'aparcament es perden? Ho dic perquè a les 7 de la tarda en aquest barri ja no s'aparca. I és clar, si això implica que totes aquestes places d'aparcament s'hauran de llogar un lloc privat, només saber quantes places. Doncs t'he de dir que no ho sé. 11 places. 11 places. Hi ha alternativa pensada per més apartament al barri? No. No. S'estan parlant de les altres. Aquí ho veieu tots, eh? Estem parlant d'aquesta línia d'aquí d'aparcament, eh? I comptant-les, aquests punts blancs són els segons d'aparcament, són 11 places i un tram de càrrega i descàrrega. Aquest tema és un dels temes que va sortir a la comissió de seguiment quan en vam parlar i, bueno, era una miqueta de debat, però tothom coincidia en que endavant d'aparcament per transport privat i qualitat de vida pels veïns i veïnes, a la comissió de seguiment va trobar més, que passava més el fer molt més agradable el carrer i millorar la qualitat de vida que alguns números d'aparcaments que efectivament es perdrien, però si no ens acostumem a perdre places d'aparcament no guanyarem mai espai a la calçada. Jo volia fer un acolliment d'això, i se m'entenava el tema de consulta al barri. Haig de dir una cosa. Aquest és un dels punts que constava a la proposta de la comissió de seguiment per actuar, o sigui, per fer l'actuació dins d'aquest pla de districte d'aquest període. O sigui, això ja fa més d'un any es va presentar a un Consell de Barri, era un dels punts que hi havia allà, i aquest punt ha sigut atès per la comissió. Aquest punt s'ha debatut amb la comissió de seguiment, que és oberta a tothom qui vulgui estar. I la comissió de seguiment ha pres aquesta decisió, diguem-ho, estudiant dues alternatives. Clar, sempre hi haurà algú que potser no vulgui el més adient, però per això hi ha un Consell de Barri, sobretot hi ha la Comissió de Seguiment, perquè es pugui allà debatre sobre tota aquesta qüestió. Repeteixo, aquest era un dels punts que estava de fa més d'un any amb les propostes que es van presentar al districte. Bé. Com sembla que ja s'ha parlat d'aquest tema, passarem al punt següent, que és convivència i prevenció al barri a càrrec de Laura Pérez. Bona tarda. Bé, un breu informatiu que estem fent i així podem tenir més temps per les preguntes i temes diversos. Hem començat a elaborar una mesura que impactarà en temes d'espai públic. Estem intentant ara començar a rebre alguns inputs, tenir redactat un document per compartir amb la resta de grups municipals també. Per tant, crec que tot el que tingui impacte a l'espai públic també ha de tenir un cert consens. Avui parlarem també, per aportar un moment unes dades sobre temes més de seguretat, la part més delictiva, diguem-ne, de quines són les dades que tenim, com s'està treballant amb cossos de seguretat. Vaja, ara es fan una presentació, tipologies de delictes i de més. Ho dic perquè en aquesta mesura justament el que estem intentant és abordar tots aquests temes que creen conflicte a l'espai públic o que crea diferents usos intensius a vegades, que no et permeten anar a un determinat espai o fer-te el teu o passejar perquè és privatiu o perquè és exclusiu d'un grup de persones, però que no són actes delictius. Ho dic perquè ens podeu dir, bueno, però aquesta mesura està molt bé, però i aquells que fan... Bueno,
El tema delictiu, diguem-ne, ho deixem a banda i aquí ens estem centrant una mica. La filosofia de la mesura és com millorem el sentit de pertanyença, com millorem les relacions de proximitat, com millorem aquest compartir a l'espai públic, perquè l'espai públic històricament és un espai de trobada, però també és un espai de conflicte, perquè han de conviure moltíssims usos, perquè la ciutat de Barcelona és compacta urbanísticament, és densa, i moltes vegades algú s'apropia d'un parc i no ens deixa passar, o les actituds que se n'agafen no ens permeten doncs, tenir la seguretat o la sensació de seguretat. I per tant això el que fa és que moltes vegades hi hagi conflictes que heu de patir com a veïns i veïnes. Doncs, temes de, jo crec que aquí afecta molt directament el tema del soroll, per exemple, el soroll del poble espanyol, les persones que es queden fora del poble espanyol, ja no només... clar, això no és un delicte, per posar un exemple, amb això no és un delicte estar al carrer, però sí que crea molèsties als veïns i a les veïnes, i per tant, com seguim treballant amb persones, amb aquestes pràctiques irresponsables de grups determinats, sense criminalitzar ningú, perquè també és cert que a vegades també fem unes mirades i aquí hem d'analitzar situació a situació què passa, i són molts casos i molt diferents. I el que estem fent en aquesta mesura és presentar una sèrie d'objectius i de propostes. La primera, us explico així molt per sobre avui, però tindrem més temps, i de fet voldríem fer debats més intensos a les comissions de seguiment, que són espais on es permet doncs, un debat molt més àgil. El primer és facilitar els vincles de, com a comunitat, els vincles veïnals, a través d'accions de dinamització o de participació veïnal. Moltes vegades passa, és que tenim un mateix grup que està utilitzant la pista de bàsquet i és que clar, jo no puc anar perquè, bé, plantejar accions molt específiques per a aquests conflictes i amb espais i cares determinades. No? Però si aquest és el conflicte, anem a proposar una participació veïnal que trenqui amb aquest sistema que només vosaltres utilitzeu la pista. No és delicte, però ostres, ens està molesta moltíssim perquè a mi m'agradaria anar amb la nena i no puc. I per tant, ja n'hi ha algunes accions de districte que estan funcionant bé, Hostafrancs amb les entitats d'Hostafrancs està funcionant bé, i per tant, també amb les entitats que esteu més actives al barri, veure com es treballa des de la participació veïnal. Segon, el tema de la sensibilització, que ja sabeu que amb gossos, per exemple, ens toca seguir sensibilitzant, en temes de neteja ens toca sensibilitzar, i corresponsabilitzar amb aquestes problemàtiques d'ús intensiu, com pot ser doncs una discoteca a la sortida, o als espais d'oci nocturn, sobretot, no? Que creen soroll, que tal i de qual. Bueno, aquí, per exemple, ja hem començat a tenir una taula de treball específica amb el poble espanyol, encara no ho hem aconseguit amb l'Apolo al poble sec. Doncs anem a veure com funciona, com es responsabilitzen els locals que estan creant també aquests disturbis a la nit, que a les 3 de la matinada jo no puc dormir, treballar amb el districte, fer-nos responsables també, de, tot i que és un espai privat, anem a fer-nos tots i totes responsables del que està passant. Per tant, aquí també n'hi ha una línia de treball. N'hi ha una altra molt més complexa, que són temes relacionats amb la inclusió social, persones que estan dormint al carrer, persones sense llars, persones que estan recollint ferralla, per exemple, són col·lectius d'alta vulnerabilitat social, que tenen molts problemes, pocs recursos, i aquí hem de treballar ja a nivell de ciutat, doncs amb els serveis d'intervenció més específiques, amb la policia de proximitat, i anar veient de trobar solucions a un tema que és molt difícil trobar solucions perquè moltes vegades tampoc aquestes persones volen rebre els serveis de l'Ajuntament. Però és cert també que a vegades s'enquisten els temes i va major, i va més. I si és un grup, un assentament gran, les nenes ja no poden passar per allà o els nens a la sortida del col·le, i per tant també s'ha de veure, tot i que no puguem solucionar, com fem perquè això no creï un problema a l'ús d'espai públic. El quart és desplegar accions, intervencions urbanístiques lleugeres, de millora, de revitalitzar espais en desús o que estan degradats. I aquí, per exemple, doncs si aquí hi havia la demanda d'espais infantils perquè és l'ús que anem a donar, doncs veure, traiem les que no estan funcionant, posem-li, n'hi ha intervencions a diferents ciutats europees que utilitzen això de l'urbanisme tàctic, aquí també n'hi ha, però... com posar elements a l'espai públic que poden donar joc a certes activitats i parlar-ho amb l'escola o parlar-ho amb l'entitat de veïns
amb elements a la via pública que ens donin joc en diferents usos i que no siguin estables. Per tant, aquí proposarem alguna mesura d'urbanisme tàctic. I el cinquè, que és molt més intern, és que moltes vegades ens, bueno, moltes no, ens costa moltíssim donar seguiment als problemes que hi ha als barris, a les places, als parcs, perquè ens entren. Via Iris, les queixes dels veïns i veïnes. Via la carta a la regidora, o la reunió a la regidora, o la carta a la consellera. Ens entren via queixes a la Guàrdia Urbana, al llistat. Tenim tantes vies d'entrada a les queixes que moltes vegades ens complica moltíssim el poder donar seguiment si s'està solucionant o no. Per tant, el que volem és tenir una eina, un instrument que ens ajudi a fer diagnòstic i avaluació i que puguem presentar als veïns i dir, mireu, aquí tenim exactament aquest número de queixes. Ens està passant això. A les 3 de la matinada del dissabte teníem aquesta situació. Què hem fet? Hem fet això i això. Serveix? Pues sí, no. I avaluar també el tipus de conflicte, perquè n'hi ha molt diversos. També tenim aquesta tendència a sempre, no?, la Guàrdia Urbana, i moltes vegades podem solucionar-ho amb el recolzament de la Guàrdia Urbana, però amb altres actors i amb altres equips que tenim amb el districte, i tenir una mica aquests protocols d'intervenció i d'activació que a les taules tècniques i polítiques els anem parlant, però que amb aquesta eina també podrem compartir amb veïns i veïnes quin és el moment, què estem fent, està funcionant o no, i per tant tenir una eina, jo crec, amb més rigor i que ens ajudi més a donar seguiment amb aquests problemes, avaluar les actuacions que fem i, per tant, amb una mica més de rigor, compartir amb tots vosaltres. Avui només us volia comentar els eixos breument. M'agradaria moltíssim tenir una comissió de seguiment i les intervencions anar concretant moltíssim això que avui he dit, perquè a cada barri ja sabem més o menys les places, els espais, alguns són temes més transversals, però alguns són molt concrets i estan molt focalitzats, i aquí jo crec que la vostra participació és molt important, i per això també hem pensat que la comissió de seguiment era un espai on tindríem, doncs, un debat de més qualitat. Jo he lligat amb això la convivència i la prevenció a l'última comissió de seguiment. Va sortir, alguns membres de la comissió van treure el tema, que havien augmentat alguns robatoris en domicilis al barri. No? Això, evidentment, ens va preocupar molt que ens comentessin això, i hem estat parlant amb Mossos d'Esquadra i amb Guàrdia Urbana, que us vull dir que els hem demanat que si avui podien venir aquí al Consell de Barri, de fet, d'això, us ho sobre el Josep, els hem seguit tota la setmana, perquè avui hi hagués aquí algun membre de Mossos d'Esquadra i de Guàrdia Urbana, però no sé si us sona una cosa que es diu mobile, que està passant aquests dies a la ciutat, i ens van demanar que precisament avui era el pitjor dia per ells, perquè tenen, com segur que comprendreu, moltíssima feina per l'esdeveniment aquest que està passant a la ciutat. No? Això no toca, podem fer una jornada al dia amb ells, i també us convido a tots i a totes, si us preocupa aquest tema, que sapigueu que al districte hi ha un Consell de Prevenció i Seguretat, d'una de les sectorials, que ja hi participen membres d'aquí del barri, de l'Associació de Veïns, però que si algú està molt interessat en aquest tema, hi ha un consell que es reuneix regularment, si no m'equivoco, cada 2 mesos. A més, el conseller responsable de coses, el Xavier, que el teniu aquí. En tot cas, tot i que Mossos i Guàrdia Urbana no ho han pogut venir, sí que ens han fet arribar tot el conjunt de dades de diferents tipologies de delictes que han passat el 2015 i el 2016, no concretament al barri de Font de la Guàrdia, en el Cotxí, però en el districte. Val? Hi ha algunes que sí que tenen, ara us diré dades concretes de Font de la Guàrdia, però que sapigueu que les dades que us diré ara corresponen a la globalitat del districte. Penseu que per ells és molt complicat anar seleccionant barris o carrers, etc. No? Ara alguns sí que ens ho han passat, però les dades que us donaré ara és la comparativa del 2016 comparat amb el 2015. De l'1 de gener al 31 de desembre del 2016 comparat amb l'1 de gener al 31 de desembre del 2015. I també dir-vos que aquestes dades contradiuen el que se'ns comentava a la comissió de seguiment. Quan dic contradiuen, vull dir que ara ho veureu, que no hi ha hagut un augment de quasi cap tipus de delicte. El que passa és que ja sabeu que això de la seguretat és molt,
molt sensible, molt, una cosa és la realitat i l'altra és la percepció de seguretat o percepció d'inseguretat. Al final la percepció de la realitat forma part de la realitat. Però moltes vegades passa que les dades van per un costat i la percepció o el sentiment que té la gent no coincideix amb les dades. En tot cas, que sapigueu que en el districte, el 2016 comparat amb el 2015, pel que fa a infraccions penals, hi ha hagut una reducció d'un 5,6% dels fets, evidentment, dels fets coneguts, dels fets que hi ha hagut denúncia, perquè si no, no ho podem saber. Del conjunt dels delictes, de tots els delictes, ha baixat un 5,6%, i si entrem en cada una de les, del tipus de delicte, és a dir, delictes contra el patrimoni, és a dir, robatoris, faltes, etc., han baixat quasi un 6%, els delictes contra la seguretat viària han baixat un 12%, els delictes contra l'ordre públic han baixat un 34%, i els delictes contra la salut pública han baixat un 35%. Quan parlem de 34, no és que estiguem parlant que hi ha moltíssims de delictes, ja entrarem en detall. Per exemple, els robatoris amb força, que és el tema que va sortir a la comissió de seguiment dels robatoris amb domicilis. Doncs els robatoris amb força han baixat un 21%. El 2015 en va haver 640 al districte i el 2016 en va haver 510, un 21% menys. En canvi, el que sí que ha pujat i molt són els robatoris a empreses, no a domicilis. Etc. I aquí sí que és un tema, ha pujat un 35%. El 2015 en va haver 42 i el 2016 57. Els robatoris amb violència o intimidació han baixat tots els tipus. Els robatoris a establiments, a botigues, han baixat quasi un 6%. La famosa estrelada al carrer ha baixat un 22%. I la resta de delictes de l'espai públic, un 6%. Després tenim l'accidentalitat del trànsit. Aquí sí que ha pujat el número d'accidents, quasi un 9%. Hi ha hagut un 9% més d'accidents de trànsit al districte. Les denúncies de trànsit han baixat un 13% i els controls d'alcoholèmia positius han baixat un 5,6%. En definitiva, veieu que cada un dels tipus de delictes, comparant l'any 2016 amb el 2015, han baixat. Evidentment, sempre estem parlant, perquè és l'única manera que els cossos i forces de seguretat poden comptabilitzar, sempre estem parlant de delictes on el ciutadà ha denunciat. Si no es denuncia, és impossible comptabilitzar-lo i no ho sabem. Però bueno, en tot cas, sincerament, sense que sigui això una solució màgica i molt tranquil·litzador per tots, doncs, sí que ens va tranquil·litzar una mica quan vam veure aquestes dades que, sortosament, no reflectien el que ens estava dient la comissió de seguiment, tot i que ens preocupa que hi hagi aquesta sensació. I per això treballem, i d'aquí la mesura que explicava la regidora. Perquè una cosa són el que portem i el que passa, i l'altra és la sensibilitat o la percepció de la realitat que té la gent, que és igual o més important. Bé, ara passem al punt siguient, que és el torn obert de paraules. I, un moment, sí. Abans d'això, permets que facin un de la comissió de seguiment? Molt breu, eh? És un torn obert. Però és un torn obert per paraules, perquè no sé què més es fa vicepresident. Anem a veure. És breu? No. Fem torn a tothom. A veure, anem a veure. Farem un torn i tu estaràs a dintre d'aquest torn. El que sí que demanaria és una cosa. Si una persona parla d'un tema i una altra persona vol parlar del mateix tema, com ja s'ha parlat, si no és per enriquir aquell punt, sisplau, no fem repetició, perquè llavors el que fem és impedir que un altre veí tingui la possibilitat de parlar.
perquè quan una reunió s'allarga la gent es cansa, se'n va i llavors perd qualitat a la reunió. Comencem el torn d'obert. Carles? A ver, en el parque de la Fonfrorida, yo vivo ahí mismo, hay una colla de romanos, yo he presentado a la alcaldía del barrio 250 firmas. ¿Qué se piensa hacer con esta gente? Pues como vosotros los del barrio, que sabéis, ¿qué se puede hacer? Nosotros llamamos a la Guardia Urbana, vienen, los identifican, se van un ratito y después vuelven, ahí hacen de todo, hasta tienda de campaña. Desde las 10 de la noche a las 8 de la mañana. ¿Qué se puede hacer en este consejo de barrios? Y esto que dicen que no roban, yo, en mi bloque, del 50 al 72, pisos han abierto, se han denunciado, pero las personas mayores que les han sacado 20 euros no van a denunciarlo, que yo siempre les digo, denunciar, denunciar. Pues bueno, yo te puedo decir que en mi escalera, en lo que va de año, a cuatro señoras, chicos normales, corrientes y tal. Pero a ver, ¿qué se puede hacer con esto? Que van a los containers, que no tienen aquí a trabajar, vienen a malvivir, porque en su país la policía los echa. Los echa. Dicho por los rumanos de su país que viven en el mismo bloque. Que ayer ellos me firmaron porque dicen, estos en mi país no los tienen. Pero aquí, como los acogéis, los dejáis que vayan por los contenedores, ¿yo para qué reciclo? ¿Para que salga más barato a todos la basura o para que estos señores malvivan? Malvivan no, que te vigilan. Porque en mi casa han roto la puerta varias veces. O sea, ayer ya pusieron un cartoncito para poder entrar. Han entrado a los cuartos de contadores y han hecho lo que han querido. No han llegado a robar porque se han sorprendido, pero ¿qué se puede hacer con todo eso? Sí, pero no sé, acordar las cosas. Claro, bueno. Pero no, perdón, ha dado su nombre, por favor. María Fresa, claro. María, he firmado de Villería 50. Pero es que aquí están tomando nota. Ah, puede. María Fresa, claro, de Villería 50. Escalera B, segundo, tercera. Vale. Aclaro las cerras. Vale, gracias. Señor Carlos, señor Rafa. No, yo lo he hecho. Me voy a pasar a ver. Una cosa que no he hecho, no sé qué. No, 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 eren les propostes que feia a la comissió de seguiment al districte perquè fossin incloses en l'execució del pla de, del districte, en l'execució del districte. En posterioritat, el regidor que hi havia abans de la senyora que està aquí ara, no me'n recordo per dir, Asens. No, ja és la Laura. La Laura i la Santa no hi ha. Ens va demanar, a la comissió de seguiment va demanar que féssim un extracte de les prioritats que consideràvem, de tot això que havíem presentat, un extracte, una síntesi de lo més que consideràvem nosaltres més imprescindible. I vam fer, ell demanava 6 punts, i nosaltres en vam posar 9. Ho dic perquè hi ha una continuïtat de tot això, no ho dic com una cosa dolenta, coses aquestes que hi ha aquí, que les llegim molt ràpidament, o s'han fet o s'estan fent, la qual cosa vol dir que això funciona. La primera cosa que es demanava era dotar el barri d'una ludoteca. I se'ns respon fins ara que això està en estudi. Per tant, vol dir que s'està estudiant. Dotar el servei de servei el d'autobús que circuli per l'espina del sol del barri. Això va ser una prioritat també que vam demanar al districte. Això està en estudi també. La tercera era limitar el trànsit del carrer Guatlles. Aquest carrer que va ser aquí, que és un desastre, quan hi ha un event, alguna cosa per Montjuïc, aquí no paren de refrescar cotxes i això queda tot embotellat. El quart era elaborar un nou projecte del peri del turó, i això s'està treballant. Hi ha reunions, no només amb la comissió, sinó també amb l'associació dels veïns afectats, en el qual també participa la comissió, i estem treballant, i estem avançant, ja ho ha dit abans el conseller, el regidor.
ampliar i renovar la vorera del carrer Sant Fructuós entre Santa Dorotea i Sant Poble de Nola. Això ja ens ha donat resposta de que això es farà, i a més es farà bé. Remodelar el carrer Mim, també s'ha parlat i també s'està executant. Revisar el reglament dels consells de barri i de la comissió de seguiment, això és una cosa que està pendent de fer. I després, l'últim, que són dos punts que es poden aprovar en un de sol, és elaborar protocol d'actuació en relació a la contaminació acústica del Parc de Montjuïc i establir un pla de mobilitat per les zones festives del Parc de Montjuïc. En part, aquest tema, ja també s'ha dit, s'està en contacte amb el Pol Espanyol. Sempre baja la música. Ja, no, però... No, no, jo acabo ja, acabo. És, aquests són els 9 punts. Vull dir que això que es va presentar el 8 de març del 2016, vull dir, això té una continuïtat. Vull significar només aquest punt de que la comissió de seguiment treballa, el districte també treballa i anem tots, anem a dir, a una. Quan es va presentar això, i acabo ja, quan es va presentar això, es va dir que això no era definitiu. Vol dir que si en cada consell de barri surten coses com han sortit, evidentment s'atenen i la comissió de seguiment també els segueix els temes que surtin en les comissions de barri, en els consells de barri. Ja està, això només. Vale. Aquella senyora, sí, que portava... De fet, jo és que... Sí, perdó, si és tan amable, el nom? Josefa. Josefa. Sí. De fet, és greu, és el que ha dit la regidora, que ha hagut un punt que no li ha acabat d'entendre del 37. Sí. Però és greu. El 37 queda eliminat i el substitueix el 109. La meva pregunta és aquesta. És el que jo no he acabat d'entendre. I llavors, el que abans era el 9, que ara és l'H no sé què, i un lío, si aquest anirà a Manso, farà alguna parada a darrere, a propet de Manso. I la segona pregunta era, de fet veig que del novembre el seguiment del soroll és positiu, ara ho veurem fins on arribem. Però crec que bé. I la tercera jo també volia demanar, però ja ho ha dit aquell senyor. Jo vaig llegir amb una cosa del districte de que es faria un que es demanava una ludoteca al barri de la Guàrdia, però no n'hi sentim més a parlar. Com que aquell senyor ha dit que està com se'n diu, en projecte, vostè trigarà molt a tenir-la pels nens, aquesta ludoteca? La meva pregunta és aquesta. Ja està, ja he acabat. Bé, Àlex. Àlex Casero, de l'associació Salvem el Turó. Albert, començo per tu. Espero que no es torni tradicional la contra bronca, perquè no, avui és només un detall. Associació d'afectats, no plataforma. Vale? Que no hi era, però m'han xivat. Era una puntualització només. Vale, nosaltres, com sabeu, l'any 2016, a principis vam presentar un document que es deia 22 mesures de millores urgents al turó de la Font de la Guatlla. En aquest dossier, si no m'equivoco, i crec que ho has dit tu, però jo ho repeteixo segons els nostres càlculs, de les 22 mesures se n'han realitzat ja efectivament 11. Estamos en ello, n'hi ha 3. Estamos en ello vol dir que s'han començat, crec, però segons els meus comptes. Que estan pendents, és a dir, que estan aprovades però no s'han fet, són dues, i les dic, són una font que s'ha reparat al carrer d'Àrdia, a dalt de tot, i el tema de l'àrea verda també al carrer d'Àrdia. Vale? I després van ser 6 mesures van ser rebutjades d'aquest document. Vale? Llavors, això nosaltres el balanç que fem és molt positiu, tan positiu que al final són 16 mesures aprovades, ja fetes o en tràmit de fer-se, és tan positiu que ens hem posat a treballar i hem tret un altre dossier d'altres 22 mesures urgents a fer a l'aturó. Vale? Llavors, com ens agrada fer les coses així una mica cerimonioses, avui us fem entrega d'aquest dossier, hem preparat unes quantes còpies, no per tothom, lamentablement les fotocòpies de color no estan subvencionades encara, així que n'hem fet 4, els que esteu per aquí davant,
no morto, tot el que és en color, això no... No puc dur. Tenim un veí que té una... Un altre de les tres d'aquí. Dit això, per la resta, ho penjarem, estarà a partir d'aquesta nit penjat, assegurem el turó.com, aquest document es podrà descarregar, d'acord? No sé si val la pena, crec que no, anar mesura per mesura, però perquè tindreu oportunitat de llegir-lo i d'analitzar-lo bé. Aquest és un document que inicialment, o en aquest moment, és encara un document de treball. Ens agradaria presentar-lo també a la comissió de seguiment, que d'alguna manera la comissió de seguiment el votés i l'acollís com a mesures pròpies. Vale? I us volia parlar una mica de com s'ha elaborat aquest document. Aquest document es va realitzar, o es va començar a realitzar, en una assemblea oberta que es va fer el diumenge passat a la seu de l'Esplai Turons, aquí al Turó, on tots els veïns i veïnes que van assistir, que van ser la gran majoria dels afectats, aproximadament en Lluís hi era unes 40 persones, 50 persones, i on tothom va poder lliurement expressar les millores que calien al barri. Allà van fer tres pissarres ordenades en tres temàtiques, i d'aquelles pissarres ordenades en tres temàtiques, juntament amb l'assessorament dels arquitectes que tenim assessorant-nos, hem creat aquest document amb bastanta correcuita i traient-nos hores de son, que al final ha sortit per arribar avui. Vale? Llavors m'agradaria que d'aquí tres o quatre consells de barri, quan hagi passat aquest any 2017, puguem fer un balanç almenys similar al que hem fet aquest any anterior, i que almenys, pues, jo què sé, 16 mesures noves es tornin a aprovar en aquesta cursa que tenim els habitants del Turó, perquè el Turó cada cop s'assembli més a una zona de Barcelona i no l'estat actual, que ha millorat respecte a mesos anteriors, però que és bastant evident que segueix en un estat encara endarrerit respecte als estàndards de la ciutat. Dit això, no tinc massa més a dir, espero que us agradi el document i que comencem a treballar-lo tant des d'aquí com al Consell de Barri com des de la Comissió de Seguiment i com el grup de treball de la Comissió de Seguiment també, que sembla un emparrossament, però és així. I com a últim punt, i aquest ja és personal, o sigui, ja trec la careta de representant de l'Associació d'Afectats, I dic que no sé si sóc el més jove de la sala, però quasi, jo crec que la regidora és més jove que jo, però puc perdona, però crec que hi estareu d'acord amb mi. Soc superjove. Bueno, jo no. Crec que és un problema del barri, no? És un problema del barri que l'únic acte o l'acte que tenim públic amb l'Ajuntament, etc., que algú com jo sigui, no el més jove, però dels més joves, és una cosa a tenir en compte i a treballar, perquè crec que estem perdent molta opinió de molta altra part del barri que falta. I ja està, gràcies. Gràcies. Un moment, Jordi. Ara el Pedro. Perquè ens heu tallat els aplaudiments, què passa? Jo sóc el Pedro del barri. Normalment són molt poquíssimes vegades les que aparco fora al carrer al cotxe. Potser una o dues vegades a l'any. Fa uns 3 anys aproximadament em van posar una multa per no tenir el tiquet posat, però sí que el tenia. Llavors vaig fer el recurs, vaig presentar el tiquet, vaig anar al districte, el districte em van dir que molt bé, que el presentés tal, i va venir la multa. Llavors vaig anar una altra vegada al districte, em van dir que ja no podíem fer res, que anés a l'Ajuntament, diguem-ne, a Hisenda. Vaig anar-hi, els vaig dir que què passava amb això, i em van dir que no es creien que el tiquet fos meu. I per tant, com no s'ho van creure, doncs clar, tampoc vaig anar al contenciós administratiu per 50 euros, perquè això surt molt car. Bé, vaig pagar i vaig dir, bueno, què hi farem? Si no us ho creuen, que el tiquet sigui meu, doncs bueno, què hi farem? El cas és que l'altre dia em va passar una altra vegada, vaig deixar el cotxe fora, perquè vaig deixar de pagar, i llavors vaig posar el tiquet.
aquell dia. Va sortir el tiquet del dia. Però després no me'n vaig en recordar, perquè no tinc costum de deixar-lo al carrer, doncs vaig deixar el cotxe sense tiquet, bueno, amb el tiquet aquell que posa la matrícula, i es veu que és cotxe del barri, i que té possibilitats d'aparcar, i que a més eren 0 pessetes de pago. El cas és que l'endemà doncs vaig veure que no m'havien dit res i vaig suposar, dic, bueno, el vigilant ha vist que és un cotxe del barri que no tenia que pagar i per tant ha passat. Doncs no, l'endemà, que tampoc et vaig treure, m'havia posat el tiquet de multa, de denúncia. Vaig anar corrents a treure el tiquet de la màquina, però clar, l'hora que posava el vigilant i l'hora que treia el tiquet, doncs era diferent. Llavors aquesta vegada vaig pensar, no donis tantes voltes perquè no convenceràs a ningú, sí, perquè em sembla que hi ha gent que té el cap, bueno, no ho sé, o dius que diguessin sí. El cas és que vaig pagar els 50 euros. Llavors dic jo, si no tenim que pagar l'aparcament, no tenim que pagar l'aparcament a la zona verda, i ja es veu que la matrícula és del cotxe, i suposant que no tornaria a aparcar fora mai més, perquè em costa 2 minuts més aparcar el pàrquing, què costaria dir doncs, que els cotxes que tenim la matrícula del barri i podem aparcar a la zona verda, no tenim que anar cada dia a posar el targetó? Llavors jo no sé si és una pregunta el que estic fent, si és una protesta, si és una demanda o què. Però a mi em sap molt greu tenir que pagar 50 euros per una cosa que em sembla elemental. Gràcies. Molt bé. Gràcies, Pedro. Jordi? Jordi. Sí, jo volia fer una mica un aclariment. Sembla ser que una veïna doncs, tenia una altra opinió. Clar, la comissió de seguiment es va dir que li agradava més el projecte B de Resant Fructuós. Llavors el Carles davant ja ho ha dit. I ara jo torno a fer una altra crida. La comissió de seguiment està totalment oberta a que tots els veïns puguin participar. I com més opinions hi arribin, penso que millor solucionarem els problemes del barri. Aquesta és la primera cosa. Per tant, us animeu, sisplau. Llavors, quina filosofia tenim aquí? Tots els que estem a la comissió de seguiment hi estem i treballem per millorar el barri. I per tant, com més opinions arribin, millor podrem arreglar el barri a gust de tothom. Bé, una filosofia, en aquest moment, volem pacificar els carrers. Banda rugoses no, estem demanant des de la comissió de seguiment si es poden fer tots els pas de vianants al pas, que aniríem un millor. Llavors, quina altra filosofia tenim aquí a la comissió de seguiment? Volem harmonitzar i volem dignificar el barri. I per això penseu que abans de decidir-nos per l'opinió B o per l'opció B de treure aparcaments, ja ens va venir de l'àrea verda que en el nostre, perquè hi havia es demanava en un carrer que s'ampliés a l'àrea verda. I va dir que l'àrea verda creia que en el nostre barri ja hi havia suficientment espais per àrea verda i per tant no pensaven ampliar l'àrea verda en el barri. Llavors, partint d'aquí, penso que l'opció B mantenem que és correcta i que està bé. Però la filosofia és aquesta, dignificar, harmonitzar el barri perquè la gent pugui gaudir d'uns espais. Gràcies. Bé, ja... A veure, hi ha alguna paraula més? No? Senyora regidora? Sí. És pel tema de... El tema del segon punt, vostè m'ho ha tocat. Ho sento, eh? És l'aparcament a la plaça... Allà dels aparcaments, de la policia, els cotxes de la policia. A la plaça Carles Obrigues. Això ja estava en l'acte anterior. D'aquests llocs no ho has notat. Aparcaments a plaça Carles Buides, Puig i Rafal, amb dos dies. Però el que passa és que és molt greu.
en el cas de les motos i els cotxes que parquen aquí a la placeta que hi ha davant del poble espanyol, vostè em donava resposta de que és una cosa que, en fi, que s'ha d'estudiar i que s'ha de mirar i tal. I jo, per dir, però jo això no ho veig, no veig que sigui una resposta correcta, per dir, eh? Per què? Doncs perquè en una plaça pública no poden aparcar ni circular ni cotxes ni motos. Això és vigent ja. Per tant, el que s'ha de fer és que aquests senyors guàrdies de paisà que porten els seus cotxes o les seves motos particulars no envaeixin un ampli parc públic i que aparquin com aparquem tots els ciutadans en els llocs que corresponen. I fixi's que és senzill, perquè avui encara estan aparcant aquí i demà tornaran a aparcar. Posin aquests vigilants que hi ha, aquestes patrulles que hi ha per posar, per denunciar aparcaments incorrectes, doncs posin una parella allà i el companyero que vagi allà a aparcar, doncs l'avisin i si ho deixa, doncs que li facin la denúncia. Independentment que aquest tema s'hagin de tractar amb qui sigui, i s'hagin de posar places per aquests senyors, o sigui, però mentrestant, allà no hi tenen que aparcar. Gràcies. Vostès, donem la paraula per fer la ronda de contestacions. Bona tarda. Soc de Guàrdia Urbana, soc de Policia Comunitària, em dic Raül. Volia una resposta a la veïna, que parlava en castellà, a Maria Andrés. Maria Andrés, te comento, mira, precisamente, parte con Florida, porque la situación no es la regidora socioeconómica, tanto la zona de Zona Franca como la Rambla de Valar es un paso asiduo de carritos con rumas, ¿vale? Entonces, ellos tienen que dormir, intentan buscar lugares abiertos. En parte con Florida, te quiero dar respuesta porque hace dos años yo precisamente, yo hicimos el seguimiento, hice yo el seguimiento y fui yo a las 6 de la mañana para poder hablar con esta gente. No, no, te estoy dando la explicación que ahora a tu demanda yo la voy a activar otra vez lo mismo. Y si no ir yo personalmente, que estudié educación social y tengo empatía y asertividad, hablaré con ellos y lo que hacemos en estos casos se llama decirles que en este lugar no estén. Porque, como usted dice, en verano realizaban sexo, dejaban restos en el parque. En la zona del supermercado Consum, ellos dormían también y cuando abrían el supermercado las chicas tenían que saltar por encima de ellos. Entonces, todo esto volveremos a hablar con ellos. También son de estos humanos, además hay un malestar en todo el bloque, que en todo el contorno. Vale. Se ponen en la iglesia, huele aquello que apesta. Antes de ayer, cuando viniste, se fueron, o sea, les hiciste sacar el colchón a las 11 de la noche. Anoche, cuando viniste, no sacaron el colchón. Ha dormido dentro del parque del niño. Yo esta mañana, a las 6 de la mañana, estaba uno girando en el parque. ¿Qué lleva ahí a los niños? ¿Qué es la valla de eso? Esta mañana, venido a los de la ciudadanía, que hemos llamado, que sacó por ellos su pie. Ayer ya se llevaron de los contaños los colchones, que los ponen en el hotel. Por favor. Bueno, el tema que se va a nivel de respuesta, lo que te quiero manifestar es que nosotros llevamos a ir, que yo personalmente me voy a encargar de este servicio, que vamos a hablar con ellos, que en el lugar no estarán, los trasladaremos a otro porque tienen que dormir, ¿vale? Y vuelven en vía pública y intentaremos que esta molestia, pues hasta que tú nos digas lo contrario de que todo está bien, pues eso se ausentaremos y hablaremos con el jefe del grupo, que es como hacerlo, responsable. Decirles que en ese lugar están molestando, aparte de que normalmente decimos, oye, si estáis aquí, no generéis ruidos a los vecinos, no generéis suciedad, pero tienen otro tipo de cultura. Entonces, las herramientas también se tienen que lavar en fuentes, tal, que como ha dicho la regidora, que no tienen servicios de servicios sociales y es compleja. Entonces, entre todas las partes intentamos llegar a un buen punto. Ahora, otra vez han vuelto a estar en este punto, pues nos volveremos a sentar y seguiremos en contacto contigo. Por eso por te digo que nos hagamos un punto y se van a otro, y si no hay quejas vecinales, estarán en ese punto hasta que vuelvan a haber quejas vecinales. Y la Guardia Urbana volverá a intervenir como siempre hacemos o intentamos. Ya sé que hay quejas de vecinos en diferentes consejos, que la Guardia Urbana no va a los servicios, que tal y de cual.
pero claro, la ciudad es grande y hay muchas prioridades. Entonces, con los recursos que hay, el máximo. Y ya está, cualquier vecino puede hablar conmigo para realizar el museo. Estupendo, pues mira, ya nos hemos estalviat unas cuantas cuestiones y preguntas, pero es cierto que muchas veces después del Consell de Barri es queda prenent nota y después es más fácil donar el seguiment porque hay temas particulares. Mira, pues ahora ya es queda en xerrant y aquí seguimos el Consell de Barri. Bueno, a la María Àngels, doncs, ja li passes el contacte i seguiu parlant. La resta de temes que veieu, doncs, que això, que és una intervenció més directa a Guàrdia Urbana, avui s'ha proposat i, per tant, és una proposta d'ell i ens quedem una miqueta més. El tema de la ludoteca explicava al principi que estem buscant el local i, per tant, ahir, ja ens agradaria poder donar la data d'apertura perquè és un tema més agradable de demanda col·lectiva, però que estem allà buscant el local i quan tinguem alguna novetat la compartirem amb vosaltres. Sobre el 37, el que hem explicat, i ara, si vol, el Xavi que li doni un paperot per poder-ho veure. Però és que no ho entenc. No sé si s'elimina, és l'únic que jo no entenc. Tindrem el mateix recorregut, dividit entre el 109 i el H16, l'H16. O sigui que s'elimina el 37. El 37 no continuarà, però el seu recorregut serà assimilat i per tant arribarem, és el que jo intentava explicar fàcilment, però sí que és cert que no és gaire fàcil. Arribarem al Manso i arribarem al Clínic. No, perdó, ja està. Però això era, no, és un lío, eh? O sigui, aquí absolutament convençuda que les vegades que calgui d'explicar-ho. Molt agraïda amb la feina dels companys i de les companyes del Salvem el Turó, agrair la paciència, no és fàcil, has arribat quan l'Albert ja havia explicat que si en l'anterior mandat s'estaven treballant en tot el mandat, s'havia obert 27, has dit? 23 planejaments, ara ja hem superat els 90 i portem 2 anys de mandat i la veritat que jo pensava que tindríem una agilitat i ara estem punxant per intentar agafar un altre ritme. En tot cas, ens agafem amb molt de carinyo el document per estudiar-ho, per comentar-ho i per donar-vos una devolució com s'ha fet amb el primer. I crec que la resta... El Pedro, no? El Pedro ens explicava una casuística molt particular que, no sé, per donar una resposta satisfactòria hauríem d'entrar més al detall i parlar-ne amb més calma, però entenc pel que explicaves, Pedro, que ens estaves parlant de l'àrea verda, no? I jo, a falta de tenir més dades o que ens expliquis amb més detall, etc., el que et recomanaria és que, en comptes, tot això que has fet, aquest periple, que no hauria de ser així, però que tot aquest periple d'anar al districte, etc., jo crec que el més àgil seria anar a BCM, que és qui gestiona l'àrea verda i l'àrea blava, al carrer Calàbria 66, hi ha la seu central de BCM, i a la planta de baix hi ha atenció al client, i allí segur que t'atendran i et diran el per què de les coses, perquè clar, jo no sé si el teu cotxe té el distintiu com a resident de barri, etc. És una casuística molt particular que atenció al client de BCM segur que t'atendran. I no sé si... Bueno, Carles... És comprensible que es digui, si no hi ha el tíquet, multa, molt bé. Però ara en aquest moment que el tíquet ja posa la matrícula del cotxe i que posa 0 pessetes, perquè no posis el tíquet el dia següent, no et pot costar 25 euros. En tot cas, Pedro, entendràs que sense veure el tíquet, sense saber el cas, sense saber el cotxe, sense saber res, no et puc contestar. Per això et dic que el que et recomano és dirigir-te a BCM, que és qui gestiona l'aparcament en superfície. No, no, la finestreta. El que estic dient és que vagis a la finestreta que toca per aquest tema, no a una altra. I el Carles, bueno, ha dit que el del PAC, els documents del PAC, etc., ja ho vam parlar a la comissió de seguiment,
ens ha fet una mica d'advocat, jo no el contradiré. És veritat, estem treballant en molts temes, hi ha encara molts fronts oberts, hi ha alguns que no estan acabats ni de bon tros i que seran lents, com per exemple els de l'associació Salvem el Turó, que és que anirà per llarg, ells ho saben, no són temes que solucionin d'avui per demà, hi ha altres temes dels nou aquests que ha dit el Carles que no són fàcils de solucionar, però molts d'ells estan oberts i estem treballant amb ells. El que no farem mai aquest govern ni aquest conseller d'aquest barri és enganyar, dir coses que no són, i quan no podem fer una cosa la farem, i quan no podem fer una cosa direm que no podem fer-la, i quan la puguem fer direm quan trigarem a fer-la. Per exemple, ahir, ho hem parlat al principi, amb la reunió amb l'associació Salvem el Turó, doncs els vam reconèixer un error nostre, que ens havíem plantejat uns calendaris i uns terminis de treball que ara mateix som conscients que no podrem complir, i per això vam, entre cometes, renegociar uns de nous. Bueno, doncs preferim ser francs, ser sincers i dir, escolta, allò que us vam dir no podrà ser per això i per això, i a partir d'ara podem fer-ho així. I això amb tots i cada un dels temes. I el Jordi també ho ha dit, i el Carles també. Jo animo a tots els veïns i veïnes a participar de la comissió de seguiment, perquè jo us asseguro que he sigut conseller de districte de altres barris i poques comissions de seguiment treballen tant com la d'aquest barri. Penseu que ara mateix hi ha tres equips de treball per tres temes diferents, i a l'última comissió de seguiment ens vam posar d'acord per obrir-ne una altra per treballar per un protocol per tots els temes, diferents temes que hi ha a la muntanya. Animeu-vos a treballar, veniu a la comissió de seguiment, i a més, a part de si treballa molt, ens ho passem molt bé. Només un apunt, i com a, diguéssim, com un dels punts que jo crec que també en el PAC en el seu moment també ho heu presentat, tot i que no formi part dels nou punts principals que el Carles ha exposat, era que intentéssim fer el mínim talls possibles a l'avinguda Maria Cristina amb les fonts, diguéssim. Un d'ells, el nostre repte era el saló d'automòbil, us ho comunico ara perquè no us he comunicat ni a la regidora ni al conseller, perquè no ho he sabut fins ara, jo soc el conseller tècnic, i tinc l'exclusiva per dir-ho de manera que aquest any durant el saló d'automòbil no es tallarà al carrer. Hem aconseguit que Fira munti un sistema de passadís, que evidentment ha sigut una batalla molt, molt dura amb Fira, perquè òbviament us suposa generar controls de porta. Penseu que ells utilitzaran banda i banda igualment com utilitzaven fins ara, però amb controls de porta que haurem de fer l'entremig del passadís que generarà per circular amb bici o a peu, no amb cotxe o amb moto, òbviament, però pel peatró i pel ciclista, en principi, tenim garantia, estem batallant el ciclista, però bueno, en principi pel peatró segur, pel ciclista ho hem d'acabar de veure, però durant els 10 dies del saló i durant el període de muntatge, que també fa el tall, hi haurà un pas obert, diguéssim, entre les dues parts, i per tant quedarà comunicada la banda, diguéssim, de Font de la Gualla amb la banda del Poble Sec, de forma lliure i oberta a tot el peató i ciutadà que vulgueu. Us ho havíem de dir perquè això exactament és de l'11 al 21 de maig, i potser encara no ho hem fet al Consell de Barri, o adelantaríem a la comissió de seguiment, òbviament, però entenia que el conseller tenia que sempre normalment explicar misèria i males notícies, doncs un dia que et pot explicar una bona, no? Perquè si fa caig una plava, doncs pues anar. Ho sento, però els tocàvem més amb ells, però no tinc un temps d'explicar-los abans. No m'haguessis deixat. Bé, després d'això, a què? Aquest senyor és del Guàrdia Urbana. Ara ell es queda i està a la teva disposició. Bé, ara està a la teva disposició per escoltar tot el que les demandes que puguis demanar. No, però és de tots. Però tu pots expressar-ho perfectament. Ets un home polivalent. És de tots i és de decència. Estic totalment d'acord. Per tant, moltes gràcies, molt agraït i bona nit. No, no.